El primer cop que anaria a l'escola coneixia pas un mot de francès. La mamà m'havia dit, saps on de pisar, diràs a la mestra, madame, volia anar al cabinet. Madame, je veux aller au cabinet. E jo me pensava, de què és aquell món que vau pisar del cabinet? Anau-te del cabinet i metel l'ulins, els mantels, tot això, els abillaments, i elles hi vau pisar. A cosa que me pensava que era pitjonel que anava a l'escola. A piei, più tard, quan anaria a l'escola e que estudiaria al liceu tot això, me maineri que so que sabia en patès, com se diu jo, me servicia bravament per l'ortografo, per fer tot un, hi ha de mots que me tornava e dic, això s'escriu com això perquè en patès disseny com això. Jo me trompava pas mai per un CSE e un CE. Això se podia pas, se pot pas mesclar. Això és pas parell que se fa mal i això fa mal. E a piei em parlem com això me pla più tard. Quan eri mestre d'escola a l'escola Mairala, parleren de fa amb els consellers pedagògics d'Occitan, Sergi Carles e Claudia Zemar, parleren de fa, se podia, de classes bilingües. E aquelles classes bilingües hi meteren mai d'un any e arribaren a la fi a decidir els parents eren decidats, me ha decidit surtout l'administració, no volia aquí con. E me pensi que, veleu, l'ús ospen que no volia aquí con, era al moment que era ministre de l'Educació. En tots els casos, aquella escola bilingüe dura tot un, fa uns anys aquest any, que acobira els primers l'any passat, passer-ho el brevet en occitan. Va pas en occità com la matèria opció, no, passer-ho història, geografia en occità. Reusir-ho plan fent. Hi ha de treball, quand même. Hi ha de treball perquè els llibres existaven per res. Ha calgut tot fargar. Ha calgut que el Sergi Carles anés a Toulouse per treballar amb la major d'edicions, a sortir de llibres, de fitxers, de caixetes. Fa bravament de treball. Però per el moment, com marxa pla, hi ha mai tot d'escoles que se lanço aquí de dins. Aquest pla polit, pla brave per la llengua nostra.